Molt bé, bona tarda. Té un ressò eclesiàstic aquesta sala, històric. Bona tarda, saludar al regidor de la Paeria d'Educació, Jesús Castillo, saludar al doctor Josep Maria Soler Sabater, al president del Consell Comarcal, Pau Cabré, a l'equip de direcció dels serveis territorials, a Inspecció de Serveis Territorials, a les directores i directors que heu tingut a bé assistir en aquest acte, al professorat, als representants sindicals. Salutació a tots i benvinguts. Aquest és un acte senzill, un punt formal, però entenem que per bé que pot ser senzill, ha de ser simbòlic de marcar, per bé que fa més d'un mes, però és simbòlicament l'inici de curs, i ho fem en un entorn que, com tots sabem, tots els lleidatans sabem, ho fem a l'entorn del turó de la Seu Vella, al qual també agraeixo al seu director, el Pep Tort, que gentilment sempre ens posa totes les facilitats per poder organitzar actes. Hem organitzat actes, a ningú se li escapa, vinculats amb el tricentenari del 1714. Com a departament hem volgut fer present als nostres docents i als nostres alumnes en aquest entorn magnífic, també per posar-lo en valor en aquest tricentenari del 1714. I a més som a la Canonja, un espai ja fa uns anys recuperat, però també pel simbolisme ens esqueia ser aquí. I també ens escau una mica, i per això la presència del doctor Soler, parlar d'un altre aniversari, que aquest any el país celebra uns quants aniversaris. Aquest altre aniversari és el centenari de la creació de la Mancomunitat, que certament, i jo mateix, potser no arribava a capir la dimensió i la significació del que va suposar aquella proposta d'un grup polític del moment, la Lliga Regionalista, d'una possibilitat administrativa, entre cometes, que donava abans al govern espanyol, i els 4 presidents de les diputacions del país van tenir a bé ajuntar-se, mancomunar-se amb un doble objectiu. I per això també, de forma col·lateral o no, el motiu de la xerrada, que és el progrés social i econòmic i també el progrés educatiu, amb moltes iniciatives que en molt poc temps i amb menys recursos van endegar, van dur a terme, l'obra dels quals avui encara perdura. I avui, lligant fa 100 anys, també, com bé sabeu, les diputacions també s'han unit per donar suport al govern per cobrir aquells serveis que de vegades com a govern no s'hi arribava, per bé que no n'hi havia una obligació taxativa. Aquestes diputacions catalanes també s'han unit per donar, per tant, relligem aquesta voluntat de servei al país. Fet aquesta breu explicació, passaria la paraula al Jesús Castillo, que ens adreçarà unes paraules en nom de la Paeria. Gràcies, director dels serveis territorials, doctor Soler i director de l'IAI, president del Consell Comarcal, alcaldes, regidors de la Paeria, representants d'altres municipis i d'altres ciutats i pobles de la província de la demarcació, directors i directores, inspectors, equip directiu dels serveis territorials, professors, professores, representants sindicals, molt benvinguts en aquest acte d'inici de curs dels serveis territorials. A mi em toca sol saludar, donar la benvinguda a la ciutat a les persones que veniu de fora, d'altres municipis, i donar la benvinguda també aquí, a aquest entorn de la Seu Vella, que té aquesta càrrega simbòlica i més, com ha dit Miquel Àngel, aquest any. Saludar-vos en nom de l'alcalde de la ciutat, que volia estar aquí amb nosaltres avui, però per motius de salut no hi pot estar, i aprofitant la xerrada sobre la Mancomunitat, em permetran fer un petit comentari des d'un punt de vista complementari del de les diputacions. Les diputacions són l'ens que dona servei als municipis. Els municipis són
El poble, la ciutat, s'ha dit moltes vegades allò de l'administració més propera, però realment el municipi, i sobretot els municipis petits, és l'espai de convivència i és l'espai de solidaritat i és l'espai en el que es plantegen i es poden resoldre les coses, les dificultats. I això ha passat al llarg de la història. La Mancomunitat és un projecte polític que fa el catalanisme polític, liderat per la Lliga, però també en col·laboració d'altres partits i d'altres ideòlegs i polítics d'altres tendències, que cohesiona políticament i tira endavant aquest gran salt de modernització. I en aquest salt de modernització hi ha un element clau, a part de tot el tema econòmic i de serveis socials, sanitaris, hi ha un tema clau que és l'escola. Cada municipi, cada ciutat, cada poble ha de tenir una escola. Això forma part de tota la línia del regeneracionisme, amb molts ideòlegs, aquell eslògan de Costa de despensa i escuela, que a cada poble hi ha d'haver capacitat de produir, però sobretot capacitat de fer que la gent pugui estudiar, pugui formar-se i pugui continuar la seva formació. I aquest és una mica el paper que han fet els ajuntaments al llarg de la història, de diverses maneres. En l'època contemporània, des de la llei Moyano, des del segle XIX, els ajuntaments i els que heu estat destinats de professors i mestres a municipis petits o haureu viscut directament, l'Ajuntament és el que subministrava moltes vegades tot allò que calia perquè l'escola estigués en marxa, perquè l'escola funcionés. Aquesta idea del XIX, que s'ha anat desenvolupant al XX, continua sent vigent. Els ajuntaments som l'ens que col·labora al màxim possible amb qui té l'autoritat educativa i la competència educativa, que en aquest cas és la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Educació, d'Ensenyament, per tal de que a tots els pobles, a tots els municipis, o tots els barris de la ciutat, hi hagi la millor escola possible. I això es fa de moltes maneres. Se fa ara amb la cessió de solars, fa amb el manteniment dels centres públics de primària, però es fa sobretot amb una idea que en algun moment recent s'ha parlat de corresponsabilitat, en un altre moment se pot parlar de col·laboració, però que es plasma una mica amb aquest treball que fem amb el Xavier, Miquel Àngel, l'Alba, que fem contínuament, perquè això és la manera en què la ciutat avança, l'educació avança. I això tots els pobles ho fan, tots els pobles ho feu. En totes les escoles, segons l'aposta, el compromís de l'Ajuntament, el mestre, el director, sap que allò anirà amb més facilitat o menys. Això, que es fa un impuls molt gran a la Mancomunitat, ve d'abans perquè la gent se sent comunitat allí on comparteix la vida i és en el seu poble, en el seu municipi, en la seva ciutat. I aquí els ajuntaments, en diríem els municipis, les ciutats, són aquest espai en què se posa en valor a l'educació, se posa en valor a la Mancomunitat, se posa en valor a la Segona República, es posa en valor després en la transició, però realment hi ha un compromís dels municipis en l'educació. I una mica aquest és el que crec que val la pena ressaltar, lligant-ho amb el tema de la humanitat i amb el tema d'avui. El tema d'avui en dia, els municipis estem compromesos al màxim amb l'educació a cada un dels municipis. I ja per acabar em permetran fer també una mica de publicitat en aquest acte d'inici de curs de l'acte d'inici de curs del Consell Escolar Municipal a Lleida Ciutat, els que sou de Lleida, que sou molts aquí, el dilluns el Consell Escolar Municipal, en el qual alguns de vosaltres sou membres o esteu representats, fem un acte d'inici de curs i el farem a l'altre turó, a Gardeny, i portem a Jorge Wagensberg, que volem també, a més de la història, doncs també aprofundir amb el tema de la ciència. Em sembla que el parc científic és un bon espai, si algú no el coneix també és una oportunitat de conèixer-lo i em permeten fer aquest speech publicitari de que també els esperem el dilluns que ve a 6:15 al parc en la inauguració del curs a la ciutat del Consell Escolar Municipal. I res més, i seguir dient que els ajuntaments seguirem col·laborant amb el Departament d'Ensenyament del color que sigui perquè l'educació dels nostres ciutadans, al fi i al cap el més important, vagi el millor possible.
Molt bé, gràcies, Jesús. Un cèntim de presentació i només un, perquè podria estar molta estona resseguint-vos la vida professional del Josep Maria Soler Sabater, una interioritat personal. Ell és veí de les Terres de Lleida, de Miralcamp, catedràtic de Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona i també llicenciat en Filosofia, i va ser el primer director, segurament que ho recordareu, del Museu d'Història de Catalunya entre els anys 96 i 2000. S'ha especialitzat en la recerca de la Guerra Civil i la postguerra, i la gran majoria de publicacions i vinculació professional al llarg de la seva carrera ha estat focalitzat esdevenint un dels experts o el màxim expert de Catalunya i de l'Estat en aquesta matèria. Les seves obres són moltes: la repressió franquista, Catalunya sota les bombes, cronologia contra la llengua i la cultura catalana del 36 al 35, guerra i propaganda, el Barça en guerra, la infantesa a Catalunya, el franquisme, Revolució d'Esperança, entre els darrers. També ha estat, arran d'aquesta vessant professional, director i coautor d'obres col·lectives, la història de la Generalitat de Catalunya i els seus presidents, la Guerra Civil a Catalunya, breu història de la Guerra Civil, el franquisme a Catalunya. També l'haureu pogut sentir en la seva vessant més divulgativa en mitjans de comunicació, escrits o orals, Catalunya Ràdio, RAC, el diari El Periódico, la revista d'història de divulgació Sàpiens, l'Avenç, també assessor històric de la nostra televisió catalana. Professor també convidat en moltes universitats d'arreu del món i de tot el món, i també va ser director científic del Consorci del Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre. Avui, però, el farem parlar no de la Guerra Civil ni de la postguerra, sinó que intentarem que ens retrotregui una mica més endarrere, però que segurament també ens ajudarà a explicar una mica també d'on venim i on som. Sisplau. Gràcies. Bona tarda a tothom. Jo he de dir que em fa molta il·lusió. Hi ha actes que et fan il·lusió i n'hi ha que te'n fan una mica més i n'hi ha que te'n fan molt. Aquest me'n fa molt. Jo sóc fill de dos mestres, que els dos eren de Lleida, la meva mare de la Placeta a l'Estació, el meu pare de la Rambla d'Aragó. Van ser mestres a molts pobles, sobretot a alguna part del Segrià, i jo encara no havia nascut, a Aitona. Després van ser mestres a Lleida ciutat, no havia nascut encara, i després posteriorment van ser mestres en forma diferent, fins que per dret de consort van anar a Miralcamp, que és on jo vaig venir a començar a comprendre el món, encara que he nascut a Lleida, o havien estat a Vila-sana, a Castellnou de Seana, a Mollerussa i a Miralcamp. Doncs vol dir que, com podeu suposar, sempre que jo estic amb mestres, i més quan els teus pares ja no els tens i tens aquesta mena de deute amb els mestres, m'agrada dir-ho, i m'agrada dir que per mi el més important, absolutament el més important que hi ha a un país és el respecte als mestres. I això es veu amb dues o tres característiques que les vull dir aquí, amb una apertura de curs acadèmic. Primer que tot, es veu molt amb el sou, és a dir, els mestres han d'estar ben pagats. Després amb el respecte, i el respecte passa que primer que tot s'ha de respectar la feina dels mestres, que són els que millor coneixen els nens fora de l'escola, més que els pares. Perdó, fora de casa, a l'escola, més que els pares. I això a la societat li costa entendre. I tercer, que els mestres són les persones amb les quals, vocacionalment, de les professions amb les quals més eduquen i donen valor i riquesa i espiritualitat als nens. I això per mi és un valor incalculable. O sigui que aquesta és la raó per la qual, dins de molts actes que hi ha, aquest en concret em fa il·lusió de fer, i us ho volia dir per la proximitat afectiva que tinc sempre amb els mestres. La veritat és que parlar de la Mancomunitat de Catalunya té unes característiques molt curioses, perquè podríem fer tota la relació de totes les activitats que va fer i ens quedaríem sorpresos. Encara hi ha llocs de Catalunya que es diu aquesta carretera, aquest pont, això ho va fer la Mancomunitat.
i fins ara, que estem commemorant el 100 aniversari, hi havia molta gent que no sabia exactament el que era la mancomunitat. La mancomunitat, resumit d'una forma, en fi, telegràfica, la mancomunitat és el pare i la mare de la Generalitat Republicana. Sense la mancomunitat no haguéssim tingut Generalitat Republicana. Quin és aquest ens tan important que va fer que uns quants anys després de la dictadura del general Primo de Rivera, amb homes avançats, intensos, valents, audaços, com en Companys i després en Macià proclama la República Catalana, i quan per pressions espanyoles la República Catalana, per censura de la República Espanyola, es va convertir en Generalitat de Catalunya, recuperéssim aquest ens medieval? Doncs perquè la Mancomunitat va ser un organisme que 200 anys després del 1714 ens torna al primer triomf espiritual del catalanisme. La Mancomunitat és el primer triomf espiritual del catalanisme, no solament el polític, que ho serà, l'espiritual. Per quina raó? Perquè és la primera vegada des del 1714 que tots els organismes del país, tots van a una, tots van a una. La Mancomunitat neix, després parlarem de l'obra i em cenyiré més a certes coses d'una forma breu perquè, en fi, sé que després hi ha un refrigeri, tothom té feina i altres coses a fer, però la Mancomunitat neix a partir d'una excel·lent actuació política. I és bo que nosaltres amb aquesta actuació política intentem situar-nos com va anar, com va néixer. Tothom en aquesta sala, com educadors i com ensenyants i com persones del món de la cultura, sap que després de la guerra de la pèrdua de Cuba, Puerto Rico i Filipines hi ha un intent regeneracionista. Aquest és el llunyà origen de la Mancomunitat. Aquest intent regeneracionista va fracassar a Espanya. Catalunya intenta sumar-se amb aquest intent regeneracionista, però va fracassar. Les velles estructures atàviques de l'estat espanyol no han volgut canviar mai i va fracassar. I aleshores és quan Catalunya segueix una línia pròpia. Aquesta línia pròpia és la que en el seu moment es va definir com la generació del 1901. Què és la generació del 1901? Pensin bé que estem parlant només de 13 anys abans de que es fundi la Mancomunitat. 13 anys abans. La generació del 1901 són aquests homes de comerç, intel·lectuals, professionals, industrials i burgesos. Són burgesos perquè són industrials, això és important perquè a vegades hi ha hagut uns apriorismes ideològics una mica economicistes fora de lloc, són burgesos perquè són industrials. Aquestes persones que diuen nosaltres hem de defensar els interessos de Catalunya amb una mentalitat de defensar el propi país, perquè al nivell de l'estat espanyol no és entesa Catalunya, les seves demandes democràtiques, de modernització industrial, de participació de la societat i d'estructuració i de tirar endavant a partir de millorar les estructures del país, les eines del país, com pot ser l'ensenyament, com pot ser les comunicacions, com pot ser les necessitats més bàsiques. Tot això ho fan, la generació del 1901, a partir de que a poc a poc, hi ha un partit polític, amb el qual aquest partit polític és la Lliga Regionalista, que és un partit, ara algú se sorprendrà el que vaig a dir, és un partit modern, amb el seu context el més modern de la història d'Espanya. És un partit de classe, és un partit d'industrials, és un partit de classe, és un partit de gent amb el qual té molt clar que ells són els òrgans dirigents de la societat, però que tenen un nord, i amb aquest nord hi fan participar gairebé l'absoluta majoria del món ideològic i polític català. I aquest nord és la indústria, el progrés, la democràcia i Europa. Indústria, progrés, democràcia i Europa. Amb aquests conceptes podem entendre que és possible que molta gent d'aquí hagi analitzat la Lliga Regionalista pel seu final. I potser seria bo que tinguéssim en compte que no es pot explicar la Lliga Regionalista a partir de l'any 1931, del 1936, i potser el període que estem parlant l'hem de jutjar fins al moment en el qual la Lliga Regionalista perd els seus lideratges màxims, com són les figures d'Enric Prat de la Riba, després d'en Puig i Cadafalch, i després ja, a partir del final de la Guerra Mundial, ja no hi són aquests personatges, dels errors que comença a cometre la Lliga Regionalista. Però fins al 1923 la Lliga Regionalista és un partit progressista en l'aspecte de la industrialització i molt modern per modernitzar les estructures. Això fa que
dins de les diverses conjuntures que passen en la història de Catalunya, doncs que la Lliga intenta trobar a nivell local el que no pot aconseguir a nivell polític, el que al llarg del segle XIX no s'ha aconseguit a nivell revolucionari. Al segle XIX s'ha intentat una primera república, abans es va intentar amb el sexenni, després en la primera república, una estructuració federal d'Espanya, va fracassar. I aleshores és quan, des d'una posició progressista en l'aspecte industrial i moderada en l'aspecte social, de classe, com és la Lliga Regionalista, apareix la figura d'uns quants personatges, advocats, gent que procedeixen de comarques de Catalunya, algunes persones de Casa Bona de Barcelona que se n'adonen que tot això ho han d'anar canviant a partir del poder local. I aleshores el seu primer objectiu és aconseguir guanyar les eleccions a la ciutat de Barcelona, cosa que faran el 1901, i a poc estendre's el tot al territori. Això ho veuran molt fàcil els seus enemics, perquè nosaltres trobarem que al llarg de la història, sempre que l'exèrcit ha intentat abatre aquest fet, sempre ha dit que tota la culpa d'això és Barcelona, el problema és Barcelona. Per quina raó? Perquè Barcelona, al ser una societat industrial econòmicament molt complexa i avançada, sobre tot el territori va projectant aquesta voluntat de modernització. A partir de la ciutat de Barcelona, a poc es van estenent. I a poc, de forma paulatina, a mesura que creixin els vots democràtics i s'acaba la topinada electoral, augmentaran els vots de la Lliga Regionalista, augmentaran els vots regionalistes, augmentaran els vots republicans, augmentaran els vots catalanistes i aniran descendint a poc els vots dinàstics. Tot això es va produint així. Amb aquestes conjuntures, ara arribarem a la Mancomunitat, hi ha dos fets fonamentals. Un, que m'hi entretendré molt poc, que com saben vostès és el fet del Cucut i la Veu de Catalunya, amb el qual la resposta és la militarada. És a dir, davant d'un acte vandàlic definit així per algun òrgan de l'exèrcit, fins i tot de la premsa militar de l'exèrcit, 300 militars que a la plaça Real de Barcelona assalten la redacció de dos diaris, el Cucut i la Veu de Catalunya, un setmanari i un diari, aleshores hi ha una reacció de tots els militars, diguem, donant suport al fet bèl·lic, al fet militar, al fet de la força, al fet de l'espasa. Tot això tindrà un fet, no? El fet que tindrà és la solidaritat catalana. Solidaritat catalana és el primer moment del 1907, és el primer moment amb el qual hi ha un primer intent d'intentar aconseguir, com que dels 44 diputats en treu un 41, dels 44 en treu un 41, doncs és d'intentar aconseguir un cert poder local. Van avançant i aconseguiran la Diputació de Girona, encara no aconsegueixen la Diputació de Lleida, amb pactes diferents, ni la de Tarragona, però van avançant. Diguem que tot això es frena a partir de la Setmana Tràgica, però la Setmana Tràgica té un fet positiu i un negatiu. El fet positiu està que davant de la inculpació i l'assassinat d'Estat que suposa la mort d'en Ferrer i Guàrdia, inculpat amb els fets de la Setmana Tràgica, com saben vostès, la Setmana Tràgica és una vaga general de tot l'Estat que només triomfa a Catalunya, amb l'argument que és un moviment separatista, la resta de l'Estat espanyol es queda paralitzat. Aleshores, a partir d'aquí es busca un culpable i l'Estat troba el culpable amb un educador que és una persona que s'ha escrit molt sobre ell, que és molt més conegut per la seva trajectòria, pel seu martiri, perquè és víctima, que no pels seus grans aportacions acadèmics, perquè és més aviat un home eclèctic, però modernitzador i racionalista, això és indiscutible, i que s'enfrontava des d'una posició laica a l'escola monopolitzada fonamentalment per ordres religioses. I és aleshores, en aquest moment, aquest és el fet negatiu, terrible, amb el qual la Lliga Regionalista sap jugar la carta de dir nosaltres no defensarem en Ferrer i Guàrdia perquè el matareu igual, però passarem al plateret. I a canvi d'aquí treuen una primera promesa al govern Maura que hi haurà una llei d'administració local que donarà possibilitats que aquesta llei local del 1909, que ningú s'hi fixa, que amb el futur d'aquí vés a saber què en podrem treure com a Catalunya. Aquest és l'origen de la Mancomunitat. L'origen de la Mancomunitat és a partir d'un poder local amb el qual la Lliga Regionalista juga amb silenci l'assassinat d'Estat d'en Ferrer i Guàrdia, que després amb el futur es pugui treure aquesta llei. I aleshores la Mancomunitat és això. La Mancomunitat és, sota la figura d'en Prat de la Riba, és l'aconseguir de l'Estat amb la intervenció del monarca, que el monarca diu que sí, que l'Alfons XIII, que era un Borbó semblant amb altres que hem tingut fins recentment,
i no sabem l'actual, una mica, podríem dir, poc ferm amb les seves conviccions, i aleshores és el que diu, jo faré el possible per donar-vos aquest suport, però com que hi ha la possibilitat de que hi hagi una actitud anticatalana, aquella proposta que, en fi, que els historiadors ara han trobat amb els estudis diversos sobre la Mancomunitat, no? Que feu la Mancomunitat amb una particularitat, que no hi entri Tarragona i que hi entri la província d'Osca. La qual cosa això li fa dir al Cambó que seria bo que el jutgessin fins l'any 17-18, després hi ha un altre Cambó, el Cambó de després de la Segona Guerra Mundial és un home segrestat per la fortuna que té, a conseqüència de la Primera Guerra Mundial, i ell ser advocat d'empreses alemanyes i tot el joc que es produeix amb els finals d'una guerra i amb la valoració que hi ha al marc, doncs en Cambó diu és que no en tenen res, el mateix que diem ara en molts moments de qui viu Catalunya, és que no en tenen res. La Mancomunitat finalment s'aconsegueix, però la Mancomunitat és un òrgan simplement administratiu. És a dir, com diu en paraules emprat de la Riba, l'Estat no s'ha tret de damunt res s'ha tret de damunt, res. L'únic que ha permès és l'actuació conjunta coordinada de les 4 diputacions. Aquest és l'èxit espiritual. De cop i volta, una altra vegada, 200 anys després del 1714, existeix un organisme amb el qual Catalunya van tots a una, les 4 províncies. Què és el que fa la Mancomunitat? La Mancomunitat, com ho aconsegueix això? La Mancomunitat ho aconsegueix per 2 raons. Un, fent política i amb la col·laboració de tots els partits polítics d'obediència catalana. És a dir, l'esquerra i la dreta catalana col·laboren a la Mancomunitat, si no, no hagués pogut tirar endavant. No solament això és factible de fer-ho perquè hi ha un esperit espiritual del país d'intentar cobrir el que totes les deficiències de modernitat que té l'Estat, a nivell de tot. Després posaré uns quants exemples amb el qual podran veure perquè va convèncer milers i milers de catalans la seva gestió i actuació. És a dir, la Mancomunitat va buscar la gent més preparada, aleshores era un home que es podria considerar d'extrema dreta, d'extrema esquerra, un home socialista, va buscar amb l'escola industrial, és a dir, l'edifici que va construir per nodrir amb aquesta voluntat industrialitzadora de Catalunya, que és l'Escola Industrial de Barcelona, al carrer Urgell, doncs va buscar un socialista que ho dirigeixi, Rafael Campalans, sense problema. La Mancomunitat va buscar la persona que és millor en referència a agricultura, pot ser que tingui un altre pensament polític, pot ser que sigui un nacionalista, pot ser que sigui un catalanista, pot ser que sigui un home d'esquerra, pot ser que sigui un federal, pot ser fins i tot que sigui un pedagog anarquista. Va buscar les millors persones. I aquesta unió d'esquerra i dreta dins del ventall polític per intentar modernitzar és l'èxit bàsic de la Mancomunitat. Per això en Prat de la Riba diu que la Mancomunitat el que ha de tenir ha de convertir-se en beines d'estat. Ell diu instruments d'estat. Instruments d'estat. Aquests instruments d'estat què han de fer? Aquest instrument d'estat han de fer amb el que ell mateix diu amb una expressió que és molt bonica, no? Diu que tots els pobles de Catalunya, que no hi hagi un sol Ajuntament de Catalunya que deixi de tenir, a part dels serveis de policia, la seva escola, la seva biblioteca, el seu telèfon i la seva carretera. És a dir, repeteixo, els serveis de policia vol dir la seguretat de les persones, això és el primer d'un governant, clar, la seva escola, la seva biblioteca, el seu telèfon i la seva carretera. I aleshores com ho fa això? La Mancomunitat fa això perquè té la capacitat de fins i tot una cosa molt curiosa, i és que la Mancomunitat, l'Ajuntament de Barcelona, cedeix diners a la Mancomunitat de Lleida perquè pugui fer actuacions que avui dia serien considerades, en fi, dins de la situació actual, de coses impossibles de fer. Perquè la Mancomunitat el que fa és intentar modernitzar el país. Com ho fa? Fa un mapa del país i diu tots els pobles han de tenir un camí de carro. Pensin que aleshores les terres de Lleida hi havia el 75% dels pobles de Lleida que no tenien accés de carretera, no tenien accés en camí de carro, el 75%. Pensin que això, el 1919, quan s'acaba aquest període d'aquests diners, només té el 48%. S'ha aconseguit gairebé el 40% més de pobles que ja tenen accés a aquest camí. La política de la Mancomunitat és una política que es mou molt amb la voluntat de fer front a tot el que l'Estat no ocupa, no ha fet. I l'Estat, durant 200 anys, com a institució d'inversió sobre el propi territori, ha estat absent.
Només cal que comparem l'actuació amb la qual es fa a Catalunya del que es fa a la resta de l'estat espanyol. D'on treuen aquests diners? D'on venen aquests recursos que té en el seu moment la Mancomunitat? Nosaltres tenim una sort extraordinària dins de la desgràcia que viu la humanitat, que és la Primera Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial converteix Barcelona en un nucli de sortida, al port de Barcelona, en un nucli de sortida de tota mena de productes amb els quals vindran del món rural, vindran del món industrial, vindran del món agrari, vindran del món... Una societat amb la qual ve tota mena de personal, des de persones que venen a lluitar pels seus països corresponents, fins a gent de malviure, fins a gent que viu la nit, fins a gent que viu tota mena. La ciutat cosmopolita vol dir això, de passar d'una ciutat sòrdida per mísera a una ciutat sòrdida per exquisidesa i per estupefaents. Tot això passa a la ciutat de Barcelona. Però això vol dir que per tot el territori s'extenen moltíssims diners. I aquests diners són els que fan factible, amb una bona política fiscal, que molts d'aquests diners n'hi ha, regulars o irregulars hi ha diners, ben fets o mal fets hi ha diners, i aquests diners són els que donen tanta capacitat econòmica a la Diputació de Barcelona. Això és el que farà també possible, amb aquest increment industrial que hi hagi una aposta decidida per intentar portar a totes les comarques de Catalunya aquest progrés econòmic. Com es basa aquest progrés econòmic? Pensin que la Mancomunitat mai va rebre un sol traspàs de competències de l'Estat, ni un. Mai. No en va rebre cap. És a dir, sempre va actuar a partir de les pròpies competències administratives que tenia. Com ho va fer això? Com ho va estructurar? Va mirar sobre un mapa de Catalunya i va dir què és el que poden aportar i què hem d'aportar nosaltres. El que hem d'aportar és indústria i aleshores a partir d'aquí el que fan és intentar ajudar a tots els medis industrials de Catalunya. Els medis industrials de Catalunya, d'aquests industrials burgesos, amb tota la zona del tèxtil, amb tota la zona de l'electroquímica, de la química, amb tota la zona industrial que anava apareixent i metal·lúrgica a tota l'àrea de Barcelona, aquests funcionaven sols. Però el que era indiscutible és que s'havia de possibilitar que el Pirineu, gràcies a la seva riquesa energètica que possibilitava la indústria hidroelèctrica, participés en tota aquesta energia i que ho transportés cap a les zones industrials, i això a la llarga produiria uns beneficis industrials, econòmics i molt positius per Lleida. És la zona de Catalunya més beneficiada per la Mancomunitat, amb diferència. El segon objectiu, aquest industrial, el segon objectiu que es planteja a les universitats, la Mancomunitat, si volen, potser el primer i més important va ser l'educació. La prova està amb l'aspecte següent. Va voler fer 4 escoles per demostrar que les escoles estaven amb aquesta voluntat de l'equilibri territorial de Catalunya. Això que ens dol tant, en fi, a molta gent de l'occident de Catalunya, de les terres de Ponent i del sud de Catalunya. L'equilibri territorial de Catalunya passava fonamentalment per mantenir la gent sobre el propi territori. I la gent sobre el propi territori volia dir bona formació, i és per això que fan 4 escoles model. Aquestes 4 escoles model agafen pobles com els Torms, a les Garrigues, la Masó al Priorat, Sant Quirze de Besora al Vallès Oriental, a la província de Barcelona, sempre amb un criteri municipalista, amb un criteri de les diputacions, i Boadella a l'Alt Empordà. Aquestes són les 4 escoles primeres que fa la Mancomunitat. Aquest criteri de les escoles vol dir que ha d'anar acompanyat de que aquestes escoles s'han de nodrir, i aquestes escoles que s'han de nodrir es nodreixen a partir d'aquí d'una activitat que per vostès els serà una cosa molt estimada, que són el reciclatge, les escoles d'estiu. D'aquí sortiran tot de grups de mestres a Lleida molt importants que faran campanyes d'alfabetització i formació per tot el territori. Tenim testimonis que revistes de Lleida i altres revistes han anat publicant i estudis que s'han fet amb motiu del 100 aniversari que han anat treballant això. L'altre criteri, importantíssim, això no té que voler en l'estat espanyol, És allò de dius, bueno, és que la història es pot, aquestes coses tan desagradables, la història es pot veure de moltes maneres. No, es pot interpretar de moltes maneres, però el fet és un. A Catalunya, en aquests anys, hi ha un organisme que funciona i es pot veure per la seva obra. No té equivalent ni comparació a l'estat espanyol, no existeix. L'altre fet, a paral·lel d'això, és, i aquí vostès hi tenen molt a veure, són la població femenina. A la població femenina van fer 2 elements importantíssims. Un, per aquest ordre, les bibliotecàries.
no solament van donar dignitat a la dona per poder treballar, sinó que li van donar el sou equiparat amb l'home, és a dir, amb fets. Paral·lel a això, lògicament, aquesta escola de bibliotecaris li donava tot un perfil amb el qual volia dir que s'havien de crear biblioteques perquè les biblioteques eren la base de cultura dels pobles, la idea és que hi hagués biblioteques. Se'n van fer unes quantes. Una de les més destacades, continua existint, és la de les Borges Blanques. L'altre pas que es va fer en referència a això va ser potenciar moltíssim l'actuació de les normals, és a dir, els estudis de magisteri. I tots aquests estudis de magisteri, la finalitat era intentar omplir, implementar absolutament tot el territori de mestres que pugessin al nivell general dels nens. Paral·lel a això, i això era molt bàsic per l'equilibri territorial, n'hi havia un altre que, lògicament, aquest és fàcil de veure i encara d'existir, i és, només llegiré els casos de Lleida, i és tot el que es va fer a nivell agrari. És a dir, la mancomunitat potencia molt dues coses, algunes són conegudes i altres no tan conegudes. La modernització de l'agricultura. Primer, intentant explicar quins cultius s'adeqüen més a cada lloc, i el segon, enviant tècnics i persones i pagesos que tinguessin capacitat de fer-ho al lloc que llavors era el més avançat del món, que era Califòrnia, per veure el tipus de cultius que es feien allà, que es poguessin aplicar aquí. És a dir, de forma una mica que podríem dir llunyana, el panís i certs productes que anys després arribaran, no és el cas del panís, i fruita, hi ha hagut un precedent previ de gent que diu que això seria factible. I la gent ha començat a trencar l'esquema mental de només cultivar sempre la vinya, l'olivera i el blat, per saber que s'ha d'avançar l'agricultura. Tot això fa acompanyat, diguem, de promoure una educació molt millor dels pagesos, amb concursos de bestiar, amb selecció de bestiar, etc. Només els explicaré dos fets que serviran d'exemple dins d'aquest apressat resum que estic fent. Un, fent una política sindical, és a dir, la mancomunitat. Potser els llibres d'història, alguns d'aquests els hem de rellegir o potser hem d'intentar situar si va ser tan positiva, potser la lectura que nosaltres hem fet de la Lliga Regionalista l'hem fet aplicant criteris de quan la Lliga Regionalista l'any 36 es va passar als feixistes. Potser ens hem equivocat, analitzem una mica aquest fet, perquè no pot ser que tingui una obra tan bona amb un govern tan dolent, alguna cosa no està ben situada. És a dir, va potenciar el sindicalisme agrari. Aquest sindicalisme agrari que pretenia? Pretenia la idea de, a poc, anar consolidant la petita propietat, el que demanaven els pagesos al territori per aconseguir aquest equilibri territorial del país. Mai cap govern a la història de Catalunya, en l'època contemporània, s'ha preocupat tant per l'equilibri territorial de Catalunya com la mancomunitat. Mai cap. Per què ho podia fer això? També hem de ser equànims. Ho podia fer perquè no anava darrere dels vots, perquè la mancomunitat era un govern local que es basava en els municipis, no es basava en llistes electorals amb el qual hi havia un nombre de diputats. I això entén també aquesta voluntat. Aquest sindicalisme agrari de caràcter cooperativista, un sindicalisme agrari, com poden suposar, no revolucionari, sí progressista en l'aspecte de modernitat i que volia fer això. I aquí sí, per exemple, nosaltres trobem que la mancomunitat està darrere de la creació dels sindicats d'Arbeca, Balaguer, Bellpuig, Bellvís, les Borges Blanques, Linyola i Tremp. També ho va fer amb referència al préstec a altres cooperatives que existien, o bé, per exemple, en la creació o en la construcció o a l'acabar molins d'oli de cooperatives i cooperativistes, com és el cas d'Arbeca, Maials, Miralcamp i Verdú, que encara existeixen. Després aquests edificis han servit per altres coses. Com saben vostès, a altres llocs de Catalunya és el que se'n dirà aquestes catedrals del vi, és a dir, aquests edificis extraordinaris, sobretot localitzats amb l'aspecte, diguem, de la vinya. Un altre aspecte que va intentar fer la mancomunitat va ser la política de carreteres, aquesta política de carreteres que jo els deia anteriorment. Aquesta política de carreteres va estar feta amb un criteri d'intentar que, mirant-se com havien fet el país, ja van començar a dir quina hauria de ser l'estructuració futura de Catalunya. Pensin, això és un testimoni que jo mateix l'he recollit directament d'en Pau Vila, ja molt gran, doncs, que ell m'explicava que tot el que va fer després de la divisió territorial de Catalunya de l'any 1932, que es va aplicar el 36 en plena guerra civil quan va ser aprovat el decret, a l'octubre del 36, en plena guerra es preocupaven per la divisió territorial de Catalunya, és admirable,
Doncs ell em deia, és que moltes d'aquestes feines ho havíem fet en la mancomunitat i anàvem estructurant com havia de ser el territori, amb la idea aquella dels punts focals, el mercat, el centre d'interès, i així es van crear la distribució comarcal del país. És a dir, i aleshores, a partir d'aquí, a partir d'aquest criteri, és quan ells potencien unes carreteres o en potencien unes altres. I això explicarà que, per exemple, en referència a la inversió per quilòmetre, el lloc on hi ha més inversió per quilòmetre de Catalunya és a Lleida, perquè és el lloc que estava més mancat, perquè era la Ventafocs en referència a aquest aspecte. Un altre exemple de molts que posaria, que no en posaré gaires més, però perquè vegin la importància que té això. Hi haurà persones en aquesta sala que recordaran, que li hauran sentit explicar que als pobles, doncs, quan la gent no tenia telèfon a les cases, hi havia un telèfon a cada població. Això és obra de la Mancomunitat. No es va superar això fins als anys 60. Fins als anys 60, 65, 66 no es va superar. No es va superar aquesta mancança. Tothom recordarà, o algú se'n recordarà, si és nascut a la dècada dels 50 o dels 60, que t'avisaven, escolta, teniu conferències, sabies que s'havia mort algú, que havia passat alguna cosa, però clar, la gent no teníem telèfons a les cases, només hi havia un telèfon en tot el poble. Aquest telèfon el va posar la Mancomunitat. No ho vam superar fins 40 anys després. Fins 40 anys després. Aquest telèfon, la voluntat de que tothom es pogués comunicar, neix fins i tot amb un exemple amb una voluntat d'exemplaritat. La primera companyia que hi va haver i l'acord de la primera companyia que pogués haver una telefonia en maquinària absolutament automàtica i pogués comunicar tot el territori, va ser on? Va ser Balaguer. Per davant de tot arreu el primer va ser Balaguer. I per què va ser Balaguer? Per aquesta voluntat de demostrar que hi havia una idea, la idea aquesta noucentista de la Catalunya ciutat. La Catalunya ciutat volia dir que qualsevol ciutadà de Catalunya visqués a la plaça de Catalunya, visqués a Sitges, visqués a Miralcamp o visqués a Torrebesses, tingués les mateixes oportunitats. Per això s'havien plantejat coses que ara quan algú les diu, dius, això no ho diguis que fa 80 o 100 anys que és d'en. Com per exemple, quan algun polític ha dit, com gran idea, de que el buit ferroviari de Catalunya, això es va dir a l'època de la Mancomunitat. Fa uns 8 o 10 anys ho va dir un polític, això és la gran idea que porto jo. Jo vaig pensar, home, no siguis trampós, que això fa 8 o 10 anys, això és de fa 70 o 80 anys que es va dir. Tot això la Mancomunitat ho tenia al cap. Per això nosaltres trobarem vies de tren potenciades com el que arriba el tren a la Pobla de Segur. Després el món canvia, les carreteres canvien, apareixen automòbils, apareixen altres medis de comunicació que potser són més competitius que aquestes vies fèrries en el seu moment i algunes coses no es poden endegar. No hem de dir les coses com són, però tota aquesta modernitat conjuntural a cada moment hi és. Un altre aspecte important en referència a això, en referència a això que els volia dir, i això sí que els agradarà a vostès, és els serveis socials. Acabarem d'educació, els serveis socials. Era un autèntic drama veure com estaven abandonades totes les persones que es quedaven, que eren mares solteres, que es quedaven en estat, que havien de, per les raons que fossin, aquells nens s'havien quedat sense mare, etc., els havien d'alletar. Donaven cursos per això, cursos a les dides perquè es netegessin, diguem, els òrgans mamaris per poder donar a les criatures. Feien, a la casa de Misericòrdia, feien gimnàstica i els deien el que havien de menjar, les dides. No solament això, als psiquiàtrics per primera vegada es planteja algú quin és el problema dels malalts a Catalunya. Tot això és l'època de la Mancomunitat. Després algunes d'aquestes coses van augmentar. També hi ha una cosa que diré posteriorment. Tot això es va fer una inversió extraordinària. La prova està que l'hospital que tenim actualment està construït, iniciat, l'Hospital de Santa Maria està construït, iniciat a l'època de la Mancomunitat. Després es va ampliar, però encara queden alguns edificis d'allà. Era un autèntic escàndol com vivien els dements. Autèntic escàndol. És a dir, amb la utilització, com se'ls tractava, com se'ls intentava controlar o com se'ls intentava pacificar. Des de banys d'aigua freda,
a injeccions que no se sabia que responien o les famoses camises de força. Tot això la Mancomunitat s'hi posa. No vol dir que tot ho hagués pogut fer la Mancomunitat. Això no és un conte de fades. La Mancomunitat no sabem fins on hagués pogut arribar. Hi ha analistes que diuen que la Mancomunitat hagués acabat amb una suspensió de pagaments. Vam dir? És una hipòtesi. Per què? Perquè la Mancomunitat estava tirant contínuament diners i invertint en referència al país. La resta de l'Estat no seguia. I els recursos que tenien les diputacions i el que feien les diputacions feien el que podien en referència a això. No ho sabem què hagués passat, no ho sabem. Però sí que és cert que la Mancomunitat va fer una feina extraordinària i acabo explicant el que va fer amb educació. Si vostès recorden el que han explicat o el que els han explicat dels seus padrins, padrines o repadrins o repadrines, doncs van aplicar fora el càstig el sistema Montessori. I, a part d'això, van incorporar la gimnàstica per nens i nenes. Per nens i nenes, no solament per nens. Es va modernitzar l'aprenentatge de la música i el cant. Aquí hi va haver algun sector religiós que va ser molt reaci amb això, molt difícil amb això. No vol dir que la Mancomunitat es trobés un camí totalment pla. Va tenir dificultats, però el cert és que, com que estaven convençuts del que anaven a fer, per això van actuar d'aquesta forma. Diguem que la Mancomunitat, com deia anteriorment, que és aquest primer èxit espiritual del catalanisme polític, el que va ser abolit, com saben vostès, amb el moment en el qual la Mancomunitat es planteja que a conseqüència de la Primera Guerra Mundial, en veure que molts països, a conseqüència de la doctrina del president dels Estats Units, Woodrow Wilson, de que tots els països que tenen nacionalitat, que tenen una cultura, que tenen una identitat, que tenen una llengua, que tenen una literatura pròpia, puguin accedir a tenir estat propi, el cert és que en aquell moment ja ha mort Prat de la Riba, el nou president de la Mancomunitat de Catalunya és en Puig i Cadafalch, i el cert és que en aquell moment hi ha gent, dirigents de la Lliga Regionalista, que no ho van veure clar, no van voler tirar endavant aquest procés, tampoc era clar que aquest procés a Catalunya l'haguessin acceptat altres opcions polítiques, això no ho sabem. Sí que és cert, sabem pels estudis, que en la trobada que es va fer de la Societat de Nacions Catalunya hi era invitada a participar-hi, però en aquell moment la persona que ho havia de fer, el cap principal, l'home més important del partit en aquell moment, que era en Cambó, no, va creure que no era un moment ni important ni necessari fer-ho, ni ell creia que s'havia de fer. La Mancomunitat, malgrat tot, va demanar, va participar moltíssim en un procés que ara té algunes similituds amb el present, amb l'aportació de les 4 diputacions, amb el dret a decidir que han fet les 4 diputacions implicant-se en la voluntat majoritària del poble de Catalunya, que és que van impulsar moltíssim l'Estatut Integral d'Autonomia de l'any 18-19. Van fer una campanya amb la qual per tot l'Estat, perquè se n'adonaven que les necessitats per fer front als reptes socials, culturals, econòmics i modernitat que exigia i que demanava i que reivindicava el poble de Catalunya no seria factible sense una autonomia que tingués capacitat financera. El resultat, com saben vostès, tot això es va acabar, com per desgràcia, tantes vegades en la història d'Espanya, amb un cop de militar, que aquest cop de militar inicialment va suspendre les funcions de la Mancomunitat i va posar un col·laboracionista patètic, el comte de Gara, Alfons Sala de Terrassa, i finalment l'any 1925 va ser anul·lada. Però, com s'ha de dir, que la Mancomunitat va deixar una herència extraordinària, la idea de que els catalans governats per si mateixos era molt millor que no governats a molts quilòmetres de distància, sempre basat en un sistema nepotista i corrupte. Per això, anys després, tothom, quan va arribar a la Generalitat, estava convençut que un govern dels catalans governats per si mateixos tenia més esperances d'honestedat, de progrés i de justícia social que un govern anterior. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Maria. Una lliçó magistral pedagògica que ens ha il·lustrat en el que en aquest any de celebració hem anat sentint, veient, llegint, però amb aquest compendi d'aquesta estona
doncs hem pogut fer-nos capaços de vegades de les coses que donem percebudes i percentades, que són de manera natural i són perquè són així, no sabem per què les tenim ni per què hi són ni per què es van impulsar. Jo crec que ni perquè també som on som, perquè també volem ser governats per nosaltres mateixos, perquè entenem que la proximitat i el no nepotisme ens hem d'emprar al nostre país. Jo només unes breus reflexions, perquè és l'acte d'inici de curs, per tant escau, crec, fer una breu pinzellada de petits aspectes, petits entre cometes, que són grans aspectes. El món educatiu és, quan comença el curs, és quan comença d'alguna manera a moure's el país després de les vacances, i per tant que tinguem un bon inici de curs marca molt la vida social i política del país. I aquest any, aquest curs, ha sigut en general, ha estat el que, doncs, en termes generals, ha portat una major tranquil·litat en el sistema i, per tant, en el país, no? Amb una dada que després faré un apunt perquè és així, amb una dada que ens omple de satisfacció aquí al territori, que és que aquest any, per primer cop en 3 anys, no hem hagut de tancar cap escola rural. I en portem 7, una de les quals és una de les 4 que va impulsar la Mancomunitat, que és l'Escola dels Torms. Això és un problema que no és atribuïble al Departament d'Ensenyament, sinó que és la situació conjuntural dels pobles que perden població escolar, que es queden sense nens, i que nosaltres des del Departament vetllem conjuntament amb els ajuntaments i amb les empreses, de la manera com sigui, a mantenir les escoles obertes, perquè sovint en molts dels nostres pobles, en aquesta línia d'apostar per la territorialitat i afermar la gent al territori, doncs és el servei, si no l'únic, el més bàsic, públic, que té en els petits pobles i viles del nostre país, no? Per tant, hem pogut mantenir totes les escoles obertes de totes les llars que teníem al territori. Segurament que el nivell d'incidència en el conjunt del sistema educatiu és ínfim, és minso, però hem de pensar que per a aquella població que se li tanca l'escola és un gran trasbals, i evidentment per les famílies, no? Tenim com una llosa que fem veure que no hi és, però hi és des de fa ja 9 mesos, doncs la mal anomenada llei de qualitat educativa. Sabeu que el departament està intentant blindar qualsevol operació en aquest sentit. Ja no és només el blindatge del sistema lingüístic del país, jo crec que és el sistema d'escola catalana el que està en risc, i per tant des d'aquí aprofito tots els agents de la comunitat educativa doncs, que estan en aquest sentit, estan prop del govern, esperonant, apretant, perquè el mòbil... No, em sembla que és el meu. Abans m'han advertit que és el meu. No, que la culpa és el meu. Doncs estem vetllant, ja veieu que hi ha uns atacs polítics, hi ha uns atacs judicials, d'acord? Per tant, judicials que us afecten molt, no us afecta, us podria afectar, perquè amb unes sentències totalment incomprensibles i no justificables entenem des del departament que es va focalitzar contra les direccions dels centres en l'aplicació d'aquell 25%. Heu de saber que això venen fruits de sentències judicials que porten molts anys de litigis, per tant no és que hi ha una relació immediata causa-efecte, però sí que marca un precedent i, a més, imposar un 25%, o el 20, o el 35, o el 2, no té cap sentit pedagògic ni científic emès per un jutge, per molt legítim que sigui, com és el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per tant, afectació mínima per bé que hi és, i es vol imposar i es vol demostrar i fer-ne ostentació. I nosaltres el que fem és blindar el que tenim, perquè entenem que funcioni i funcioni bé, i implementant mesures per millorar el sistema, però fer-ho, diguéssim, des de la perspectiva del Departament d'Ensenyament i del Govern. També hem acabat
amb els ajuntaments, si volem dir clarament les retallades que teníem en plantilles, perquè arreu del país, també aquí a les Terres de Lleida, comencem a créixer més plantilles, tant això és una bona notícia. A més, donem estabilitat a un col·lectiu del món docent, com són els interins, donem estabilitat i més seguretat laboral, no? És cert que part del reconeixement de tots nosaltres, dels docents, passa, no sé si l'has dit per ordre prelatiu, el sou, el respecte i la vocació. El sou depèn de l'administració, esperem que puguem recuperar els nivells de sou que hem tingut i que tenen altres administracions catalanes, d'acord, amb els funcionaris i no funcionaris, em refereixo als interins, per tant, i substituts. El respecte va per tota la societat, per tots, per mitjans de comunicació, per representants polítics, per pares i mares, per societat en general. Jo crec que nosaltres demanem respecte, evidentment ens el mereixem, crec que el tenim, però és millorable. I la vocació ens la fem cadascú. Igual que jo sovint, els més propers, em senten dir que jo per banquer no serviria, amb tots els meus respectes, per la feina d'estar treballant amb números tot el dia i més dels altres, doncs segurament que la vocació passa per creure's la feina que fem, que no és només fer de funcionari, sinó que és una mica més el component de vocació que aquesta feina, com moltes altres, però especialment aquesta, que és de servei als futurs ciutadans, d'acompanyar-los en el creixement personal i educatiu i formatiu del que al cap i a la fi seran els nostres futurs ciutadans, empresaris, banquers, mestres, polítics, etc. I en la línia de, perquè pot ser interpretable, com deia, però són fets, en la línia de que estem recuperant aspectes que potser que havien quedat, el Departament d'Ensenyament té dos grans bosses d'inversió, de despesa, que una són les plantilles, fonamentalment, però després també els equipaments. I podem dir en goig que després d'anys d'espera de molts centres, amb discreció, perquè segurament que el que diré ara molts ni ho sabeu, ni ho heu vist en premsa, ni se'n fa un gran ressò, ni se'n presumeix, però hem obert un institut a les Terres de Lleida aquest any, a la Seu d'Urgell, hem obert una escola a Mollerussa, estem acabant l'escola històrica dels Reiers de la Pobla, hem acabat l'escola Àngel Serafí de Sort, acabarem l'escola de Parc del Saladar d'Alcarràs, hem acabat l'ampliació de l'escola de Vilassana, hem començat ja la construcció de l'escola de Sidamon del Timó, també llargament demanada i esperada, desitjada i necessitada, i també esperem que en els propers pressupostos puguem posar la previsió de l'execució d'escoles que fa més d'una dècada que estan programades, demanades, i per tant estem fent un esforç d'inversió de molts milions d'euros. Com podeu veure, són grans inversions, després n'hi ha de petites que fem conjuntament amb ajuntaments, amb Diputació, etc. Però m'estic referint a grans inversions. També ampliem, heu vist, el que us afecta, que hem ampliat oferta educativa. Hem ampliat oferta en batxillerats, en la modalitat de francès, teníem el Giligai, hem ampliat també el Batxbac aquest any a la Pobla i a Viella, ampliarem l'any que ve, tenim el compromís d'algun director que està en aquesta sala, que l'ampliarem també a altres instituts del territori. Hem ampliat l'oferta d'idiomes a nivells superiors, també a les GOIs, d'acord? I també hem ampliat en l'oferta de formació professional i un creixement continu, sostingut, d'increment d'oferta nova o d'ampliació de l'existent de la modalitat ordinària de formació professional i també de la cirereta del departament, que és la FP
que és la FP dual. No? Tant tenim tot un conjunt d'indicadors que gràcies a l'esforç, a la vocació de tots vosaltres els que representeu i els milers i milers de docents i actors vinculats que també incideixen en el món educatiu, doncs estem millorant els indicadors que ens marquen la qualitat del sistema, dels resultats, que al cap i a la fi és un indicador, no és l'únic, els resultats educatius, el nivell de satisfacció de les famílies, l'escolarització, etc. Ho estem millorant amb l'esforç d'aquesta tensió que hi ha en el sistema, però que gràcies a la vocació i entenc una mica a la visió pedagògica del sistema que imprimeix aquesta consellera, doncs anem aportant entre tots, o mesures, per no allargar-me, que van amb la vessant més formativa, educativa o educativa formativa, com aquesta proposta del servei comunitari que també ens farà tenir joves més ben educats en el sentit de veure quina realitat tenim al nostre entorn per aportar els valors de la societat a dins de l'escola i, evidentment, després de l'escola cap a la nostra societat. Jo no em vull allargar perquè tot això poc o molt ho sabeu, però sí que volia aprofitar aquestes 4 pinzellades perquè és l'acte d'inici de curs, agrair-vos una vegada més i que ho traslladeu als vostres equips directius, perquè no en tindré l'ocasió de fer-ho personalment, als prop de 7.500 docents que estem en actiu a les Terres de Lleida. Evidentment aquí no hi som tots, només faltaria que no hi cabríem, però sí que en la mesura que en tingui la possibilitat el reconeixement. I només una última dada, perquè de vegades en el sentit, certament la inversió que es fa en educació mai no és prou i mai no és llançada, però també heu de saber que el percentatge d'inversió que el govern fa dels pressupostos de la Generalitat és més alt que altres anys, quan hi havia una situació financera molt més folgada. Per tant, hem de mirar el percentatge que el govern hi dedica a l'educació i és molt més alt que en els anys que teníem més disponibilitat econòmica. Per tant, això també és un indicatiu de l'aposta que fem, que fa el govern, però evidentment amb les limitacions pressupostàries que tenim i que se'ns imposa. Jo res més, agrair un cop més al doctor Soler Sabater per la xerrada, pel compromís, a l'Ajuntament de Lleida, també perquè siguem del color que siguem, doncs des del primer moment crec que hem trobat un gran col·laborador, soc el director territorial de tot Lleida, de 230 municipis, però a ningú se li escapa que el de Lleida és la capital i, per tant, hi hem de dedicar una atenció i una esmera més de detall per la complexitat i grandària. A tots vosaltres, el compromís que tenim amb les administracions, a regidors d'altres poblacions en què també tenim, com en totes, molt bona relació, en aquest cas de Mollerussa, altres institucions amb què compartim serveis també molt directament lligats amb el món educatiu, com el servei de transport escolar i menjador escolar. Aquí el representant, no és el representant perquè és el president del Consell Comarcal del Segrià, però sí que de tots els 10 Consells Comarcals del territori, amb la Diputació de Lleida, que evidentment, com deia, també hi ha un compromís molt fort amb assumir tasques o serveis o aportació econòmica per al món educatiu, a les direccions dels centres, que sé que sou una baula fonamental de transmissió entre el departament, la Casa Gran de Conselleria o alguns projectes que us proposem des dels serveis territorials. Doncs gràcies. Nosaltres intentem ser el màxim d'àgils, d'amatents, de pendents d'estar amb vosaltres. Nosaltres tenim una pota al territori i una pota a Barcelona, una cama a cada cantó, i intentem defensar sent, evidentment, compromesos i lleials al govern i a la consellera, però evidentment defensant
i intentant salvaguardar la realitat del territori en l'àmbit educatiu. I per acabar, repeteixo, aquests milers i milers de professors i professores, mestres, docents en general i comunitat educativa que fan rotllar aquest complex i estimulant món de l'educació. Moltes gràcies i ara us pregaria que poguéssim fer una copa gràcies a un altre servei nostre com és l'Escola d'Hoteleria, per molts coneguda, que jo aprofito per dir-ho, aquí hi ha professors, funcionaris que en aquesta hora estan treballant, nosaltres també, però d'una altra manera. No és només avui, molts dies, per tant és un bon exemple dels companys docents que de vegades les coses no s'acaben en l'horari estrictament escolar. Moltes gràcies a l'Escola d'Hoteleria i a tots vosaltres i anem a fer una copa. Gràcies.